Joan, dos fer fer tal, contra la pilota, atenció, s'allunya, s'allunya, consto que és meravellós, és el nou fitxatge del futbol mundial, increïble, escandalós, atenció, aguanta, Cisco, que és 8, atenció, vinga, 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 és futbol, és futbol, és futbol del nou, atenció, contra la pilota, escandalós, escandalós, atenció, jo mateix agafo la pilota, reacciona. Com la agafa la guitarra, espectacular. És un escàndol, és futbol, és política, és increïble. Com controla mentre fa un do sol, tot sol està Joan. Atenció, segueix, és el futbol, guitarra en estado puro. Controla Joanovic. Cap dels dos ha estudiat perquè els dos volen dedicar-se a ser futbolistes professionals. És l'única sortida real a l'univers. Pot ser astronauta o futbolista professional. Escandalós. El de la camiseta verde. No l'oblidin, atenció, toca la guitarra. La guitarra farà un do, me, un do, re, do, re. Xuta. I se'n va la pilota lluny. Atenció, es torna. Atenció, pot ser. I quasi... És futbol, és política, és un mamarratxo, les tres coses són correctes. Atenció, tacó. Controla la pilota. Menos mal que la parava Bozu. Sí. Joan, digues algú. El futbol és massa mainstream. Jo soc més de tennis o basketball. A mi m'agrada el futbol i sí, és una religió i estic ficat i estic drogat de futbol fins a les trenques. Aquesta és la realitat de meva i de molta gent.